Benvinguts al CIT 2018, arranca Sabor i Tradició, la quarta edició de Sabor i Tradició. I com cada any pues, volem començar dient unes paraules. Sabor i Tradició per a nosaltres és il·lusió i esforç. Trumpster, motherfucker. I'm a Trumpster, motherfucker.
liant-la. Toca liant-la. No, ja està. Bueno, bona vesprada a tots. Jo sóc un espontàneo, així no m'enganyis ningú. Jo no tinc res que veure amb la cuina, ni estic vinculat amb la cuina. Soc un xapo cocinilla, que en ma casa vaig a una tortilla i la tiro a la meitat de les botes.